vaig inaugurar el restaurant el 2007 i al cap de dos mesos sortia el diari que estamos en crisis. Però mira, estem molt contents perquè ho hem passat per sobre. Ja en portem 7 i és una delícia poder treballar i alimentar la gent d'aquesta manera i veure com cada cop més gent s'apunta al carro del vegetarià. Vam començar a incloure que sempre hi hagués un plat vegà en el menú. De vegetarians en venen molt pocs aquí. Els que són vegetarians van passant sempre, però la majoria de clients no ho són. Però el que n'ha d'oblidar un bon vegà és que primer s'ha de cuidar ell mateix i ha d'estar atent al que ingereix en el cos, perquè clar, caiem en l'error en que mentre sigui vegà és bo. Jo no he estudiat mai de cuiner i tot el que cuino perquè em surt. Però mai és tard, per fer el canvi. Pots tenir 99 anys i dir, bueno, si em queda un any de vida aquest any, l'equilibro. I segurament aquesta persona que ha de morir, morirà feliç. L'arribada de la seva filla, l'Alma, ara fa 8 anys, va portar l'Àlex a fer un canvi de rumb a la vida. Fins llavors havia treballat en el sector de la restauració i de l'oci nocturn. Va decidir obrir damunt un cel de fils, perquè li interessava la cultura vegetariana, sobretot per salut. S'hi posa a les 5 de la matinada per començar a cuinar amb la calma del matí i tenir-ho tot preparat pel servei del migdia. Sí, vinc molt d'hora al matí, perquè tinc molta feina, perquè, bueno, si vols, mira, ho he preparat, a primera hora he preparat el farcit dels canelons, les patates, el forn amb tamari, que això ho he de fer a primera hora perquè triga ben bé una hora i mitja a fer-se. Un pastís de sarraceno, de fejol, que és vegà també, i apte per celíacs, perquè no porta gluten, el sarraceno. La pasta d'acompanyament, he preparat les algues pel pla macrobiòtic, la proteïna pel pla macrobiòtic, la segona verdura pel pla macrobiòtic. Tot això, clar, comporta molt temps. I a part, l'altre plat d'avui, que és un estofat de seitan al sou de Rocafort amb xampinyons i carbassó, que també ja està a punt, ja el tinc a punt aquest també. Vull dir que clar, que si no m'hi poso d'hores, ràpid se'n fa la una i no puc atendre després. Vam començar a incloure que sempre hi hagués un plat vegà en el menú, que bueno, que vegà vol dir que no té cap producte d'origen animal. Ara fa un any que hem inclòs el menú macrobiòtic, que és un plat combinat de certa manera que faci que les digestions siguin molt més senzilles i que tot l'aliment se'n vagi a... es converteixi en energia pura, no?, per funcionar correctament. També he agafat receptes clàssiques com el fricandó, doncs el faig en comptes de normal, el faig de seitan, o plats indis com posar-hi curris i llets de coco o coses així, que he agafat de receptes potser originals de pollastre i les he variat i les faig amb tofu fumat. I moltes són meves, que, bueno, que surten aquí, més que meves són de tothom. Jo no he estudiat mai de cuiner i tot el que cuino perquè em surt. Igual que la Núria doncs, fa el que fa perquè li surt, perquè ningú venim del món de l'hostaleria, tots som un equip d'amics que treballem junts i fem el millor que podem les coses, però això sí, posem el cor, eh? Oi, Núria? Sí. Posem el cor. L'espai que acull el restaurant té un encant especial. Es tracta d'una antiga fàbrica tèxtil construïda el 1903. L'edifici, obra de Lluís Monconill, està protegit i se'n conserven molts dels seus elements originals. El restaurant damunt un cel de fils es va inaugurar el 2007, quan va esclatar la crisi. L'Àlex explica que han hagut de lluitar molt, però que la feina ben feta i la constància els han ajudat a sobreviure. El satisfà veure que cada vegada hi ha més persones que opten per no consumir carn animal. Sobretot, però,
Li agrada veure que els clients, després d'un àpat al restaurant, surten més lleugers, amb més energia i més tranquils èticament. Vaig inaugurar el restaurant el 2007 i al cap de 2 mesos sortia al diari que estamos en crisis. I realment el primer any el vam aguantar, però el segon, que ja es parlava molt més de la crisi, va ser dur aguantar aquell any. Va ser dur. Però mira, estem molt contents perquè ho hem passat per sobre. Ja en portem 7. I és una delícia poder treballar i alimentar la gent d'aquesta manera i veure com cada cop més gent s'apunta al carro del vegetarià, perquè és el que et dic abans, un que dina fora cada dia i un dia ve aquí, potser se n'adona que al sortir d'aquí, doncs, surt més lleuger o més tranquil èticament, potser se n'adona que no ha menjat res de carn i no ha hagut de matar cap animal i potser se'n va a casa com, mira, avui ha anat molt bé el vegetarià, o en un altre lloc que donin oferta vegetariana, eh? No, hi ha restaurants d'aquí a Terrassa que donen oferta, no? Un menú vegetarià. Doncs mira, he demanat el menú vegetarià aquí o un altre lloc i resulta que me'n vaig amb més energia, més satisfet i més acord amb l'univers i amb tot plegat. No? Bueno, tenim la sort de que som els únics que oferim, que tenim un restaurant 100% vegetarià. I al ser els únics, doncs, també és un punt a favor, no? Perquè, clar, si preguntes per un restaurant vegetarià aquí a Terrassa, doncs, per bé o per mal, només hi ha aquest. Un dels trets diferencials que satisfan els clients és el fet que els plats estan elaborats de manera que entren pel seu sabor, no pel fet que siguin vegans o menys gustosos. Una gran part dels clients del restaurant són carnívors. De vegetarians en venen molt pocs aquí. Els que són vegetarians van passant, sempre, però la majoria de clients no ho són. Són carnívors. Sí, de fet, hi ha molts dies que els dos plats a l'opció al menú són vegans i la gent ni ho sap. La gent ni ho sap. Em miro de cuinar que tingui bon gust l'aliment i que tothom li agradi i ja està, eh? Vull dir que... I la gent ni se n'adona. I aquests canelons, doncs, segurament que avui se'ls menjarà molta gent que no... Se'ls menjarà molta gent que no... que no és vegana. Són ben vegans, aquests canelons. L'evolució del restaurant és constant. Una de les maneres d'obtenir més coneixements i experimentar amb el menjar vegà i saludable és a través dels clients. Molts són del sector de la medicina i el coaching. L'evolució tant aquí estètica o del local, no? Com de la manera de cuinar també, de la gent que ha anat passant per aquí també, et dona molts coneixements que jo els trobo molt obvis ara, però que quan en parles amb la gent pues, veus que no són tan obvis. No? Que tu vas agafant coses de la gent que passa per aquí i també n'hi vas deixant. L'Àlex també ha provat la cuina macrobiòtica, és a dir, que ha après a equilibrar el seu cos en funció del que menja i així experimentar, com diu ell mateix, que som el que mengem. Clar, amb això del veganisme hi ha tota una cultura ara mateix molt forta que ve donada per un... Ve donada, la majoria de gent es fa vegana per ètica, no? Per no fer mal als animals. I em sembla molt correcte, és una opció, però el que n'ha d'oblidar un bon vegà és que primer s'ha de cuidar ell mateix i ha d'estar atent al que ingereix en el cos, perquè, clar, caiem en l'error en que mentre sigui vegà és bo, i no, perquè potser porta una quantitat de sucre refinats, una quantitat de coses químiques perquè sembli carn, per exemple, o sembli un pastís que porti ou, doncs li han d'afegir una sèrie de coses que no són bones pel cos, no? És important, perquè si no després tens carències, et fa mal de cap, et trobes malament, ui, soc vegà, i resulta que no acabo d'arrencar, no? Doncs bueno, el que passa és que potser estàs fent un excés de sucres o estàs fent un excés de qualsevol cosa, o per comprar molta cosa prefabricada
les salsitxes, tot el que sembla carn, que és vegà, que després ho veganitzen, diguéssim, doncs està bé, potser de tant en tant, tenir això a la nevera per si tens un dia de pressa i no saps ben bé de què alimentar-te, però el que està bé és tenir almenys 10 receptes base que siguin equilibrades i siguin assenyades. I cuinar és un plaer que hauríem de tenir tots. Hauríem de tenir tots a dintre les ganes de cuinar, perquè som el que mengem. Tenir-ho clar, perquè ho vaig provar en el meu cos. Jo ho feia un any i mig, el provar la cuina macrobiòtica o la cuina energètica, no? Vaig descobrir que realment, perquè jo m'ho endrapava tot, i mentre fos vegetarià, més o menys, m'ho endrapo tot, inclús ara, si cal, m'ho menjo tot. Però sé que ara té unes conseqüències. Abans no les notava perquè el meu cos, doncs era normal estar cansat després de menjar, era normal necessitar una migdiada després de dinar, o era normal tenir mal de panxa cada matí o anar malament al lavabo, era normal. Això és la cosa més normal del món en la societat. Però que comences a equilibrar i portes uns dies equilibrant o mirant-te quines coses et fan bé i quines coses et fan mal i equilibres aquest aliment, doncs t'adones que realment el teu cos funciona segons el que menges. Jo ara si un dia, per exemple, agafo i em menjo unes natilles, que és el que feia abans cada dia, doncs resulta que immediatament em ve mal de cap o em ve un cansament important o diferent, com un canvi de ritme, noto que no em va bé. No em va bé. Tens l'energia cap a una altra banda. Si elimines els refinats, sucres, farines refinades, el cafè, elimines segons quines coses, diguéssim que la nostra sang constantment és el nostre aliment i bomba per tot el cos la sang, no? Hi ha una part de sang que bomba el cervell constantment. Si tu aquest cervell li treus els sucres, li treus tots els extrems que et puguin fer mal, que et puguin costar, doncs clar, tindràs la ment més clara, seràs més feliç, tindràs més capacitat de decisió i d'empenta. Clar, si li poses al teu sistema digestiu un aliment senzill de digerir, fàcil de desfer, ho mastegues bé, li poses tot fàcil, clar, pensa que molta part de l'energia del nostre cos la dediquem a digerir coses pesades, coses desequilibrades. Si li poses fàcil, tota aquesta energia que li estalvies al teu sistema digestiu, aquesta energia va pel cos. I després no costa llevar-te a les 5 del matí, no et costa posar-te a treballar, no et costa moltes coses, no? Però mai és tard, per fer el canvi. Pots tenir 99 anys i dir, bueno, si em queda un any de vida aquest any, l'equilibro. I segurament aquesta persona que ha de morir, morirà feliç, no?